A final de la setmana que ve, els jutjats d'Eivissa reprendran l'activitat després de l'incendi del passat 21 de gener. Durant tot el dia d'avui es farà el trasllat d'equips a les sales cedides per diferents administracions. Finalment, el jutjat de violència sobre la dona s'instal·larà al CETIS i s'habilitarà un espai per oficines per a l'oficina d'atenció a les víctimes. També reubicaran allà els 4 jutjats d'instrucció. A més, segons ha informat el Ministeri de Justícia, continuen les gestions per llogar una altra sala d'aquest edifici de 400 metres quadrats. Pel que fa als 2 jutjats de penal, es traslladaran a l'espai que ha cedit el Consell d'Eivissa.